Avui, la Plana Produccions us proposa una d'aquestes petites meravelles naturals que tenim a les nostres terres, la Font de l'Arboç, al terme de Godall. Farem una petita excursió arrencant des de la Galera. Pugem cap a la Serra de la Galera i a la vora del camí ens trobem aquesta ingeniosa obra destinada a recollir aigua de pluja, segurament per poder abeurar els ramats. Seguim pujant mentre la Galera queda als nostres peus i els conills vigilants controlen el nostre pas. Ja estem dalt la serra i ara busquem la sendera que vorejant el barranc de l'Arboç ens portarà fins a la font del mateix nom. A la cara de ponent de la serra de Godall, a la fondalada coneguda com de l'Arboç, hi trobem la font que porta el mateix nom. Frescor, ombratge, que proporcionen els magnífics plataners que envolten el recinte. Expliquen que aquesta font era antigament lloc d'aturada i descans dels ramats de la zona. L'aigua de la Font de l'Arboç rep les influències de la geologia de la Serra de Godall. L'aigua de la pluja s'infiltra entre els materials sorrencs de les parts superiors de la serra i de manera progressiva va baixant entre les roques marjoses situades més a l'interior. Amb l'aportació de les característiques calcàries de la zona, finalment, en alguns punts, com en aquesta Font de l'Arboç, brolla una aigua de característiques molt carbonatades. Lloc tranquil, petita meravella de la Serra de Godall, que ens regala la dolça remor de l'aigua, brollant de la font i l'espectacle gratuït de la natura i alguns dels seus habitants que hi venen a veure i a rentar-se. Amb ells us deixem.